Començàvem el repàs de la situació meteorològica al nord de Mallorca. És la càmera del port de Pollença, on podeu veure en aquests moments el cel destapat, una situació que continuarà durant la resta de la jornada. La temperatura actual en aquest indret és de 14 graus i la humitat supera el 80%. A Formentera la situació també ve marcada per la tranquil·litat i el cel destapat si serà el gran protagonista del temps. Aquí la temperatura és un poc més elevada i ja arriba als 18 graus. El vent a sud-est bufa en cops moderats i ha superat els 30 km/h. I acabam el repàs de les càmeres al nord de les illes. A Cala Ambosch encara hi ha restes de nígols que s'aniran desfent amb el pas de les hores. La temperatura en aquest indret és de 18 graus i la humitat arriba al 87%. Per avui tindrem cel destapat. A primeres hores sí que ens acompanyaran els nígols baixos, però s'aniran desfent a mesura que passin les hores i el cel, com vos dèiem, quedarà destapat. La temperatura no variarà molt, tot i que sí que pujaran una mica les temperatures màximes, que arribaran fins als 22-25 graus. El vent bufarà fluix de sud, en qualque cop moderat.